haguéssim d'amagar d'estimar i en canvi ens vanagloriéssim de fer la guerra, no? Este poema es diu Cor de papellona. Et veus aspre, pell de lleó. Altrament et batega un cor de papellona i escoltes silent el rosec del teu jo, que tremolós inconscient et demana perdó per ser el que mai fores, en aquest trencaclosques on algú va perdre les peces. Qui gosa dibuixar la veritat del sexe dels àngels i t'empresones en un armari amb forta ferum escofit del que temps trobar la clau que vas perdre amb l'alè d'aquell primer plor i que encara arrossegues pel rabiós rosec del remei que t'imposes. Potser hi ha massa pols encara als carrers estrets i costeruts per on tu no pots transitar. Potser les fulles caduques d'aquells hiverns llunyans encara perduren podrides sota els camps florits d'un maig fictici que es nodreix com qui no vol dels fems de la memòria. Potser encara cal llaurar més la terra erma i espedregar els solcs perquè s'escoli la saó de les llàgrimes de la intolerància. Potser cal que surtis sense màscara, sense pors ni dubtes, i els agafis de la mà i els hi regales un bes dolç i tendre i llarguíssim. I se n'adonin que no dol, que no fereix el fet d'estimar. Potser cal que de sota aquesta pell de lleó rabiós roseguis i rebentis rotundament el capoll de seda que t'esclavitza i la crisàlide s'imbueixi de vida i desplegui les ales de papellona i voli lliure cap als teus dies. I et contemplin embadalits i fins i tot, per què no, que sentin una lleugera enveja.